Una altra pel·lícula parla de Hollywood, parla de l'ofici d'explicar històries, en aquest cas a través de dos productors de Hollywood que es dediquen a fer pel·lis que donguin molta pasta. I l'altra pel·lícula és la possibilitat de replantejar-se la cosa a la que es dediquen, és a dir, en un moment donat via un personatge que apareix enmig d'aquests dos productors, que és la Karen, una secretària, es comencen a preguntar que potser, sobretot un dels dos productors, es planteja que potser està allà per fer una altra cosa, no només per guanyar diners, sinó per explicar les històries que la gent necessiti. Quan surten de la presó, la germana del jefe dels negres... Pel·li de presons, Daggy Brown, una mica de bla bla bla... La noia. Acció, un tema social. El pren el cafè com fa les pel·lícules, sense res a dintre. Molt graciós. Però és una puta molt llesta. Això és veritat. Bobby Gold. Això és el que ets, una puta molt llesta. N'estic molt Ei, orgullós. t'han pujat de categoria, però continua sent una puta. M'agrada perquè escriu molt bé. M'agrada perquè escriu personatges que lluiten, que no es dediquen a explicar-nos com se senten i que no ens foten rotllo, sinó que volen desesperadament alguna cosa i lluiten per aconseguir-la. I en aquest sentit crec que això fa que emergeixi una espècie de vida, després condensada amb la seva escriptura, que és molt de partitura, molt musicalment molt xula, molt rica, molt contundent, i que l'escenari s'ompli de vida. El meu personatge es diu Bobby Gould i és un dels dos productors de Hollywood. Comença la funció que just l'acaben d'ascendir i que comença la pel·li, comença la història intentant ell trobar alguna cosa nova, i enmig de tota aquesta crisi o d'aquest nou camp que se li obre apareix el personatge de la Mireia, que ara us l'explica ella. Doncs el meu personatge és la Karen, que és aquesta noia que arriba en aquesta oficina només per un parell de dies o 3, no se sap. Però arrel d'una connexió que té amb el Bobby, que veu que necessita ajuda, ella creu que pot canviar les coses i intenta que el Bobby Gould pensi d'una altra manera. I ell és el... Charlie Fox és un tipus molt desesperat, que fa molts anys que les coses no li acaben d'anar com ell voldria i per primera vegada li cau a les mans la possibilitat de fer un pel·lículon amb una gran estrella de Hollywood, i quan el seu objectiu es posa en perill doncs es desespera encara més. Però que és una obra que vindrà al llibre del Robert Lepage, que és crec una mirada a la seva infància i als seus records i que pinta molt i molt bé. Jo el llibre del Salter, però és que me'l vaig llegir aquest estiu i no me'n recordo com es diu el títol, l'últim llibre del Salter, abans de morir, no me'n recordo com es diu, que a mi és un autor que em sembla meravellós tant els seus contes com les seves novel·les. Un llibre de la Siri Husband, que tampoc recordo el nom, que parla del món de l'art, de les galeries d'art de Nova York, El mundo deslumbrante. Exacte, que és molt interessant. Doncs jo ho he dit al Julio. Jo recomano aquest llibre.